Qué macho más bueno. ¿Cómo se las monta todas sin cansarse el jodido? Aquesta peculiar senyora és la Flora, una solterona de 72 anys que viu en un petit poble on sempre s'ha fet càrrec dels familiars més vells. Ara és ella qui s'ha fet gran i té por que les seves tres nebodes, a qui també va cuidar rere la mort de la seva germana, se l'emportin a la residència on treballa una d'elles. Així arrenca la història de Nacidas para sufrir, una comèdia sobre dones interpretades per Adriana Ozores, Petra Martínez i Malena Alterio, però escrita i dirigida per un home, Miguel Albadalejo. ¿Quién le iba a decir que le iba a crecer la familia, eh? Los Ángeles al 1962, en el punt àlgid de la crisi dels míssils cubans. Amb aquest escenari de fons parteix la història entre el George, un professor britànic que lluita per trobar el sentit de la vida rere la mort del seu company sentimental, i la Charlie, una de les seves amigues més íntimes que l'ajudarà a superar-ho. Es tracta d'Un hombre soltero, la primera pel·lícula que dirigeix el dissenyador de roba americà Tom Ford i que conté una part autobiogràfica. Colin Firth i Julianne Moore protagonitzen aquest drama en el que participa el model bilbaí John Cortajarena. ¿Crees en las maldiciones? Però l'estrena més taquillera del cap de setmana serà probablement aquesta. És una nova versió de l'Home Llop que encarna Benicio del Toro i que, a diferència de la versió del 1941, està ambientada en un petit poble recòndit al Regne Unit i a Londres de finals del segle XIX, en plena era victoriana. La boira i l'enllumenat de les faroles de gas de l'època creen l'ambient ideal per a una pel·lícula de terror. No falta ni la lluna plena ni la maledicció que converteix Lawrence Talbot en una terrible criatura. Anthony Hopkins, Emily Blunt i Geraldine Chaplin completen el repartiment d'aquest llargmetratge de 2 hores de duració que dirigeix Joe Johnston. Sé libre. Mata o muere.